La llibertat existeix o només és un miratge? Porto una setmana donant-li toms al tema i penso que la llibertat existeix, però... El que es deia és que sí, que són persones lliures, que ens hem d'apoderar d'aquesta llibertat, ens hem de creure que són persones lliures. Jo crec que sí, que existeix, que és un fet natural, no? Forma part de la condició de l'ésser humà, els éssers humans naixem. Que la llibertat en termes absoluts no és que no existeixi, és que no és possible la seva realització, perquè Doncs vaig trobar un local que estava bastant deixat i el centre històric m'encanta. Cuando uno se deja domesticar, corre el riesgo de llorar un poco. Hem de tindre la llibertat de ser nosaltres mateixos i de viure o intentar viure d'una manera més desinhibida, no? I fora de coaccions. Que és l'assaig d'Isaiah Berlin, els dos conceptes de la llibertat, on exposa i diferència entre la llibertat positiva i la llibertat negativa. proposava confrontar dos idees de llibertat que estan presents en dos capítols del Quixot. La llibertat és quan comença l'alba, en un dia de vaga general. I hi ha un mural de la Cristina de Juan que es va deixar precisament a mitges, potser pel que parlàvem abans de la... La llibertat d'expressió és la base dels drets humans, l'arrel de la naturalesa humana i la mare de la veritat.